Fins última hora no ho sabrem. Fins última hora no ho sabrem. Té una petita molèstia allà a l'adductor, que ja fa temps que està arrossegant. Vam decidir que parés aquests 4 dies abans del dijous, perquè pensàvem que podria fer net. Necessita un parell de dies més perquè faci totalment net i no ho haguem d'arrossegar tota una temporada. Vaig parlar ahir amb ell, amb el Juve, i veu difícil que pugui venir. Avui juga, la veritat que parteix en avantatge amb molts altres jugadors, no perquè sigui ell, ni pel gol que va fer l'altre dia, sinó perquè porta una carta del club explicant els motius que fan o que desitjaríem nosaltres perquè pogués tornar aquí a jugar el partit del dilluns, no? Ho veig difícil, de totes formes. Tenim diverses opcions, pot entrar... Bueno, diverses opcions. Tenim tres opcions, diria jo. Podem inclús recol·locar el Samuel de central, pot entrar Jan, pot entrar Pablo, i ja està. I podria entrar poca gent més per la línia de 4. Haurem de reubicar, en el cas que no pugui jugar a mano, la línia defensiva. Doncs mira, el Recre ha tingut un inici no molt bon quant a punts, però si mirem els rivals contra els que ha jugat, tots han sigut a l'Almeria, ha sigut al Depor, ha sigut al Barça B, tots a l'Elche, i si ha perdut, ha perdut per la mínima, i si ha guanyat a l'Elche, ha sigut també per la mínima. Per tant, no fa justícia als punts que té, no amb el joc, sinó amb l'entitat dels rivals contra els quals s'ha enfrontat. Per tant, i a més a fora, és un equip difícil, difícil. Ja no et dic, no pels punts que té, que són 5 o 6, si no recordo malament, sinó per l'entitat dels rivals en la qual s'ha enfrontat, i ha estat a la part. Vull dir que qualsevol dels partits, igual que els nostres, podia haver guanyat tant un com l'altre. O sigui, el Recre podia haver sortit vencedor en qualsevol dels partits que ha jugat. No ho sé, no ho sé, no estic al cap dels entrenadors rivals. El que és cert és que nosaltres hem de jugar com ho seguim fent, amb la mateixa mentalitat, i el rival ens exigirà més o menys, i en funció d'això nosaltres haurem d'apretar més o menys. O sigui, nosaltres sempre apretem, sempre apretem molt, sempre anem al 100%, El que sí és cert que també ens hem d'anar reubicant o anar remodelant en funció de com els equips contraris t'ataquin, et pressionin, et defensin. Tenim estudiades, intentem tenir estudiades solucions per tot, a vegades poden ser eficaces, a vegades no. Juanjo està per 90 minuts, Samu està per 90 minuts, Puig per 90 minuts, Héctor per 90 minuts, sí, sí. Em preocupa no les baixes en si, sinó de la forma que són les baixes, no? N'hi ha algunes que són controlables, altres que no són controlables, i hauríem de fer repassar un per un, no? Si repasses tant Jan com Fito, com Agus, com Muriol, com Àlex, són lesions que d'infortuni. Me preocupa més aquestes d'Arteaga, de Manu, que són sí lesions musculars, i s'ha d'averiguar el per què, el treball, l'esforç que fan ells dintre el camp, no estan o no estaven acostumats a fer un tipus de treball amb els diferents equips que treballaven, el Redondo corre molt més que corria amb la Ponferradina, l'Arteaga ja no dic res, i això, vulguis o no, es nota. Sí, sí, normalment nosaltres intentem que tots els elements que estiguin fora de l'equip, ja sigui el camp, sigui instal·lacions, sigui material a disposar, quan millor estiguin, més ens en podrem beneficiar nosaltres. Evidentment, si el camp està perfecte, l'excusa del canvi no la tindrem. Me preocupa relativament, me preocupa més que res per ell, perquè ell se sent o se sap que és un jugador important, i se sent i se sap que de moment no ho pot demostrar, però ell ho té en les seves mans, en aquest cas ho té més en el seu cap i en els seus peus que en les seves mans, no? Per tant, quan estigui bé jugarà si ho decideixo o ho decidim, i si segueix amb aquest període d'evolució més lent de l'esperat, però és adequat, és normal, no va enrederit. El que passa que, el que dèiem sempre, no progressa notablement, sí adequadament. No perjudica. Si ho sabem amb temps, cap problema. Si ho sabem el dia abans, no, és que heu de jugar demà. No, cony, jo pensava que havíem de jugar diumenge. No, si ho sabem amb temps i ara, precisament pel tema de les televisions, ja se sap quan jugarem quasi... ens aventuraríem a dir el dia 6 contra el Nàstic el dissabte, quasi segur. Si ho sabem amb temps, ho pots planificar perfectament, cap problema. No condiciona. Tenint 11, n'hi ha prou. En el cas de, per exemple, el Manu, hem aprofitat precisament aquesta setmana, sabíem que havia de descansar una setmana, i precisament hem aprofitat aquesta, que és més llarga o que ha sigut més llarga. Pensa que estem a l'inici de temporada, queden molts partits i el volem perquè en jugui, ara ja no, 41, a tots, amb ell i a tots. Si hem decidit que sigui aquesta és precisament perquè fos més llarga, no condiciona el fet que hi hagi menys o menys gent. Dels de llarga duració lamentablement no hi podem comptar, i amb els que podem comptar la setmana que ve o l'altre seran amb Arteaga Redondo, i esperem que amb Àlex.
Sí, però potser per joc que fa el Recre, no es pot comparar ni a l'Hèrcules ni al Barça. Bé, ell fa el seu joc, juga amb dos puntes, un 4-4-2 clar, amb un joc bastant directe, el que passa que, bueno, denota que si, repeteixo, que si ha jugat contra els equips que ha jugat, en teoria, equips cridats a estar dalt, li han fet pocs gols, vol dir que defensivament treballa bé i que aprofita, si té 6 punts, que aprofita molt bé les ocasions que té. Fa pocs, però el rentabilitza. Per mi és un partit trampa, perquè em dona la sensació de que l'hem guanyat abans de jugar-lo, em dona la sensació que tothom farà càbales després de dissabte i de diumenge, quan ja els equips hagin guanyat i perdut. Si guanyem ens posem aquí, si empatem ens posem allà, i clar, la gent no compta si perdem, no, ni si empatem tampoc, compta, ostres, com que ja sabem els resultats que hi ha hagut, ostres, si guanyem ens posarem X. Per això, és un partit trampa, és un partit d'aquests que està guanyat abans de jugar, i s'haurà de jugar, s'haurà de lluitar, s'haurà d'intentar guanyar, s'haurà de treballar molt, s'haurà de retocar l'equip perquè hi ha gent habitual que no pot jugar habitual fins ara. Vull dir que és un partit molt, molt difícil. Mental pels meus jugadors, no. A mi em preocupa més el que s'envolta a fora. O sigui, no és que em preocupi més, em preocupa que es vegi molt més fàcil des de fora que des de dintre. Els meus jugadors estan preparats mentalment, saben que qualsevol rival contra el que juguem serà el rival a batre. Aquesta setmana ve el Recre, l'altra vindrà el Corcón, anirem a Guadalajara. Tots els partits pel Sabadell són difícils, tots, però no per l'entitat dels dos clubs, que segurament nosaltres podem tenir molta més entitat que altres clubs, però sí, perquè els partits s'han de guanyar, s'han de treballar, però dins del camp, no fora. M'agrada parlar de la gent, m'agrada parlar dels socis, parlo del que vulgueu, de la gent, del aficionat, però deixem-los tranquils, deixem a la gent que faci el que vulgui, que vingui si vol venir, que no vingui si es vol quedar a casa i veure per la tele, que no vingui perquè l'endemà estar i els nanos potser no... Deixem-los que facin el que vulguin, que per mi el que facin, el decideixin, i ho han demostrat els que han vingut al camp, està perfecte.